per la gent que li agrada fer el senderisme, que es posaran de moda el 2025 itinerari a la desembocadura del Llobregat. Noves olors? Sí. Això és com la Índia, o lo ames o lo odies. També hi trobes fauna diferent, especial, cagarros de rius o preservatius punxados, també. Vaig estar a l'Esplau, vaig anar de shopping. Per què? Si ho compren tot els Reis Mags i el Pare Noel. No compren, fan màgia. Què dius? Vaig flipar fort, perquè si ja de per si allò és la selva, ara és la llei el más xolo. I te vas trobant... Això és com a Pokémon, he jugat a Pokémon? Saps que vas caminant per allà i de tant en tant... Tironi! Cholo salvaje apareció. Ara! Tipo navaja. Apadrina 1 quilo, tio. Braça 1 quilo. Tenim 3 gots de xarrup. Ara mateix aquí ens liem a xarrups, ara? Sí, Camarero, nos traiga la botella. Vale? Farem xarrups d'aigua. També farem xarrups de ginebra. Què dius, bot? Ui, aquí és quan el Sobera pregunta, eh? Sí. En què país? Correcto! Vale. A la de 3 ens el fotem. Què dius? I ens hem de mirar les cares i després deliberar a veure Quin és quin? quin és quin. Salut. Vinga. La penúltima, amb Borja Sala, Xavi Castro i Víctor Marín. Bon any, bon any, eh? Bon any nou. Bon any. Bon any, què passa, tio? Bon any nou. Bueno, bon any. Encara no ha començat el nou. Comentari pa corro, va. No ens veiem de l'any passat. Ara, molt bé, molt bé. Bueno, doncs, d'aquí! Fora! penya, va. Benvinguts a la penúltima de la birra tonta de la setmana. Aquella que comença amb un avui no em lio i no saps com acaba. En fi, primer de tot, bon any nou, llevafanals. Ens trobem aquí entre la ressaca de Cap d'Any i la bogeria de Reis. Però, bueno, parlem clar. Aquestes festes són com una cursa d'obstacles. Comencem per la nit de Cap d'Any, un festival. La gent surt de festa pagant entrades desorbitades per estar com sardines a la disco i amb copes que van a preu de criptomoneda. I sí, portar roba interior vermella està bé, però no cal portar també els números en vermell, que gener és molt llarg i el compte corrent ja no aguanta més punyalades. Ho diràs, Ara. Jo el tinc tremol, això. Sí, sí. Bueno, després hi ha el repte dels 12 grans de raïm, que potser la ressaca la passaríem millor si en comptes de raïm ens fotéssim 12 àlmacs, no? per fer baixar una miqueta el tiberi. I com sempre, doncs això, els quarts previs a les campanades són tot un espectacle. És que això els hi passa a tothom segur, Que empieza. Sí, sí. Tens la típica tieta nerviosa i en tensió 5 minuts abans. Des de fa mitja hora. Sí, sí. Bueno, a més, aquesta és la mateixa que acaba ennuegant-se, saps? Abans de començar, bueno, és un drama. És un miracle. Abuela. Sí, sí. Bueno, i després per rematar, el cunyat Pacorro, no? O sigui, normalment el que està separat. Home, Cunyat clar. Pacorro. El tens cridant, «Ponla Pedroche, que s'ha quitat l'abrigo!» Sí. Bueno, mentrestant, ja l'he dit per això 7 vegades a la teva neboda de 16 anys lo guapa que està. Ei, senyor. Policia, oiga. Bueno, en fi, arroba policia. Tiet, que són els últims anys. Bueno, que sí, passen. un clàssic nadalenc. Bueno, després, una altra cosa. Els propòsits de l'any nou. Bueno, ja sabem una miqueta, no?, com va tot això. O sigui, els flipats diuen que deixaran de fumar i es casquen, aquella mateixa nit de Cap d'Any, es casquen 2 paquets. Tot l'estanc. 2 paquets. Els que tinguin. Per aprofitar, no? Perquè, bueno, encara és són Cap els d'Any. últims. Encara és Cap d'Any. Sí. Bueno, i després hi ha els que, com jo, diuen que aquest any sí, aniran al gimnàs i, bueno... I bueno, hi van, un dia. Serem optimistes, però, en fi, que ja ens coneixem. Però, bueno, deixem-nos d'històries i anem al tema. Avui m'acompanyen els de sempre. En Xavi Castro. Bona vesprada. Que guapo, Bon any. estàs guapíssima. Estic que em carda un fred aquí, però bueno. Sí. Xavi Castro, campió olímpic de menjar-se raïm sense mastegar, que avui El mateix. estrena la seva nova agenda del 2025. Sí. Avui estrenes? Bueno, ja veureu. Molt bé. Vale. I després tenim aquí en Víctor Marín. Què passa? loco? Què passa, tio? Ja estic millor, em trobo millor, ja. Sí, estàs millor? Hòstia, Sí. perquè la setmana passada no vas venir, tio. Vam tenir aquí un convidat. Ja te'n recordaràs de com es fa això. Sí. Sí? Jo crec que sí. Bueno. Molt bé, tio. Doncs, això, et preguntarem que què tal les Nadales amb caset, no? A veure, ara ens ho explicaràs una miqueta. I res, doncs comencem. Així que agafa una cadira, demana't una birra, que aquesta ronda la paguem nosaltres. Què passa, penya? Com esteu? Aquesta sintonia, cada vegada que l'escolto... Cada vegada que sona és un triomfar, De fer unes cúmbies aquí. Podem explicar on som?
Estem gravant a 3.000 metres de l'altitud. A l'Agapurna. Agapurna, Es diu així? Anapurna. No, però nosaltres estem a l'Agapurna. A més, hem fet camp base i hem muntat tot aquest tinglado. I hem dit, Fot un fred que me cago en Déu. Mira, jo de fet ja he acabat de remenar l'ordinador i... Posa. Em vaig a posar el posa que després en tens aquí artritis i ja... Bueno, és que ara he de fer una cosa també que me l'hauré de treure. Baixa'm Una la palla. música. Un moment. Va, som... Pots baixar una miqueta el volum? El volum. Ara. Això, el que parlàvem abans, les campanades, què? Uix. Les campanades, què? No, campanades no, les nadales amb caset. Les nadales en caset. Bueno, quan surti això, les campanades ja... Aquest any No? hem innovat. Heu innovat? Hem innovat. Què heu fet? Hem innovat. En comptes d'anar a casa amb uns avis, han vingut a casa meu. Vale. A casa meu. Sí, a casa meu. Vale, a casa I hem posat Spotify. Hosti, nen. I hem fet una jam Això de no ha estat Spotify. massa heavy? O sigui, per passar d'una persona que escolta nadales en caset, Sí. passar a fer una jam a Spotify, A tu Navi li ha patat algo. Al móvil. ¿Esto qué es? Esto no es lo de cada año, ¿eh? Esto no es. No, bueno, s'ha clar. posat com una fera. Li falta el caset. No. I per què aquest canvi? Perquè, clar, els meus avis ja estan grans i anar a casa seva pues, és bastant engorro i hay que limpiar después, hay que limpiarlo todo. I és Sí, molt no, complicat. però el caset... Què ha passat amb el caset? clar, Home, clar, hem de portar el caset i el catxarro del caset. A casa no tenim per posar caset. Llavors hem fet una jam a Spotify. I què és una jam a Spotify? La jam és que ton pare posa Miguel Bosé exacte. I després sona i Shakira tu li pots posar Sarango, Oso o Amígdala. o Amígdala, a muerte i tall de digestió. Per cert, m'agradaria molt entrevistar a l'Aleix Fresh d'Amígdala. Sí. Aleix Aleix, Fresh, di càmera. es diu? Sí, o sigui, de veritat, Mira, aquí som penya legal. Aleix, tio. No sé qui ets, In ho the sento, page. però... Sí, sí, no. Jo sí. És Hòstia, guai. si et conde venir-te, És penya guai. Jo crec que sí. És Venir-te és una altra després- cosa, eh? Vente, loco. Després del Venir-te? joc que portarem avui, que muntarem després, Vale. n'estic segur que voldrà participar. Vale, bé, Fresh. Bé, Fresh és nom artístic, eh? Sí, sí, Aleix Fresh. No crec que el seu cognom sigui Fresh. Ho Aleix, dubto. fresh. Bueno, no ho sé. potser sí. Potser sí. Potser és el cognom, El fresh. coneixeu vosaltres. Bueno, sí, que vingui. Molt bé. Aleshores, cap d'any. Què, cap d'any, hòstia? Ressaca? Jo... Aguantem bé? Jo espero que al cap d'any, no? No, bueno, què? Estem al cap d'any? Clar, aviam, Hem anem a passat cap d'any. Hem passat cap d'any. Sí. Anem a destapar això, vale? Això es publicarà passat cap d'any, però estem gravant abans de cap d'any. A veure, tio, A veure, un moment, Víctor. No, Víctor, o sigui, He destapat tot, a ja? això de que et despedim. La puta càmera és aquesta. Aquesta. Bueno, va. Ho he fet una mica... Escolteu, què us sembla si comencem el meu joc? Amb el teu joc? Vols començar ja? Vale. No vols resumir Però no vols res? explicar la setmana ni res? Ah, bueno, sí. Si Un voleu, breu- sí. És que fa 2 setmanes que no us veig, jo estava molt malalt. Ah, hòstia, saps que ens va venir un paio? Què vau cardar la De setmana fet, sembla una miqueta tu, però... T'has vist l'episodi? He vist l'episodi, però... I què? espectacular. Què et va semblar? Però qui és aquest Hambo? Em va encantar. Eh? A mi em va encantar. De fet, m'agradaria convidar-lo... El vam trobar pel LinkedIn. T'has vist Ja, l'episodi? sí, l'he vist. Ho sé tot. Ja? Però... Sí, a mi Pues m'encantaria això. convidar-lo. El Fairy, tio, sí. No, Home, sí, té sí. una història Home, molt feta, tio. De molt fet, cultivada. estaria guai que tornés a venir, ara, no sé, d'aquí un mes o així, a veure com li ha anat aquesta proposta que vam fer. Sí, home, sí. I a veure si la gent doncs, s'ha animat a... Si és viu. a una miqueta. Perquè Però potser això primer sí és viu. la paga extra Exacte. se la passa per la vena. Bueno, és possible. És Bueno, possible. segurament. Em va agradar que el 25 de desembre van fu a tope de feina. Ah, sí, això va ser. Em va No va agradar explicar també. Té vida cultivada, aquest home. Vull dir, jo crec que... Un llibre, molt. Ui, molt de I carrer. dos. no? I dos. Molt de Amb- carrer. Però amb dibuixos, no? I coses d'aquestes. Sí, Ui, a part d'això, què tal la vostra setmana passada? Molt bé, Com molt aquesta. bé. Jo de vacances, tio, o sigui que sempre bé. Sí? Sí, quan estàs de vacances no pots estar malament. Bueno, això és relatiu, Home, eh? tio, vacances, Nadal pel mig. Sí, sí. Bueno, pilles una galipàndria forta i ja tomar pel Home, cul la sí, clar, i vacança, si et mors també estàs malament. No, per però- això la pregunta, Borja. Has estat bé. He estat bé. Vale, bé. Jo he estat bé, Bé, perquè és el que ens importa, Borja, que estiguis bé. Això és el que ens importa. Borja, sempre. estàs bé. Com Festes passades ja, que abans ho dèiem, Festes passades. massa ràpides. Massa ràpid. He de dir també, que t'ho he dit, el Nadal sempre va ràpid. És veritat. una festa que... No te n'adones? És festa per les tradicions. Digue-ho, el Nadal és una puta merda. No. Jo crec que al final, la nit de Nadal, quan arriba la nit de Nadal, dius, hosti, comença, no? Calienta que sabe. Sí. no? Això el fetge. De cop i volta, Passa volant. estàs 8 de gener a l'oficina
I dius, Bueno, 8 de gener, tu. com ha passat això? Que jo el 2... No, és igual, el 2. Al pie del cañón, eh? El 2... tio, estàs el 14 de febrer tornant... No. Sant Valentín, eh? O sigui, encara que tornis a treballar el dia 2, el teu cap ja està pensant nit de Reis, o sigui, encara som... Sí, ja sé festes, què vols dir. no? Encara són Nit de festes. Reis és quan acaba l'interval. Exacte. És el ja prou. Exacte. No, estic d'acord, Clar, què passa? De cop i volta te n'adones que estàs el dia 8 o 7 a l'oficina Sí. i dius, què ha passat aquí? Ja, Per què ja no tinc fetge? Sí. O sigui, ha passat el temps Bueno, molt se ràpid. te'n va la merda. És que són unes vacances que o haurien de ser més, Més o què? allargar-les més... Vull dir, que fos més temps. És que Nadal. inclús el 31... No. Però tu saps el que és No, més temps jo crec que no. menjant el doble del que menges? No, home, no, Clar, tio. animal. Però vull dir, tu menges el 25, 26, 24, alguns que són de... Jo allà. trobo- Alguns que... Alguns que gilipolles, eh? Ui, Hòstia, el Fairy. Hòstia, se t'ha enganxat, l'episodi. Però vull dir que podries tenir 3 setmanes i menges només 3 dies, però 3 setmanes ben bones. No tenim tantes festes. D'aquestes Festes- 3 setmanes només menges 3 dies? Hòstia, nen. A veure. Vull dir, Vale, el Nadal... ens estem No, enganxant. no, però escolta'm, perquè això potser ho fan l'any que ve. Sabeu que ara han reduït a 37,5 hores Escolta el que té la ganes setmana. d'explicar-ho. Va. Va, Xavi, va, explica què. Tio, Nadal. No, és que jo així no vull treballar. Vinga, va. Me'n vaig a la tenda de campanya a dormir ja, Vinga, va, que ves demà bé. ens toca caminar. Foli. No, així, ràpidament. Vull dir, fem una extensible de vacances que siguin més dies perquè no tenim tants dies de vacances durant l'època de Nadal. No tenim tants dies. Esteu d'acord? Sí. Vale. Llavors tu menges igual els mateixos dies, és a dir, el 26, el 25, bla, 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 però tenint més dies de vacances. És a dir, que el període de Nadal sigui més llarg. Ja està. Vale, em sembla bé. Ho compro. Calla la puta boca, ja. Mira, no, escolta. No, em sembla bé. Ja, No ho heu entès i és Xavi, preocupant saps perquè què era molt passa? fàcil. Saps què passa? Que ho has exposat amb tant de detall i tan Hòstia, bé me cago en Déu. que no Hem hi ha res desconnectat més. a la segona frase, hem No, desconnectat. no hi ha res més a dir. No, jo estic aquí. La resposta jo és... estic aquí i vosaltres... És que jo estic pensant en la següent secció, en el joc que us porto i... Va, treu-lo ja, treu-lo ja. I bé, o sigui, és que us agradarà. El us Cito agradarà, està bé però, o està però congelat? tan fort... Mireu, jo només us dic Ai. això. Només us dic això. Què és això? Cuidado, eh? Això hem de ser de sordo, Discútela. Sí o no? Sí o no? Nois, Digue-ho. us porto un joc post cap d'any, Uau. vale? Que jo crec que us agradarà molt. Vale. Home, Ara farem. us Està explico... molt il·lusionat, eh? Mira. Sí. Estic molt S'està content. cagant a sobre. És que us agradarà molt fort, ja veuràs. Vale. Moment normes, vale? Vale? Us explico com funciona la dinàmica del Vale? joc. Baixa una miqueta... Amb aquesta Ens música... falta un tècnic, eh? Ens Em falta ve un- molt de gust aixecar-me i posar-me la mà al cor ara mateix, eh? Sí. Pots aixecar? Amb aquesta música? Pots aixecar. Vale, moment. Això és el violí. El violí fa aquestes coses. Et toca Vale, la pata. tenim 3 gots de xarrup. Ara mateix aquí ens liem a xarrups, ara? Sí. Home, Vale, amb el fred que fot. Tenim 3 gots de xarrup. Camarero, traiga la botella. Vale? Aleshores, el Cito el mourem. Ui, Cito. Ai, Cito. mira els guants del Borja, que és maco. Mira, ell castigat mirant a la paret. Vale? Vale. Tenim aquí el Cito, els meus guants, fora. Vale. Vale, el Sí. joc consistirà en... Tenim 3 gots. Disculpeu la cablejada aquesta que hi ha per aquí pel mig. Hòstia de Déu. Tenim 3 gots de xarrup. Ens tancaran el vídeo per alcohòlics de merda. La gràcia del joc estarà en beure. Bueno. Farem xarrups d'aigua. Vale. Vas fort, Però també farem xarrups de ginebra. La més barata de l'esclat, vale? Què dius, boig? Però què dius, boig? La més barata de l'esclat. No Què dius, farem boig? marques, vale? No farem marques. Aleshores, la gràcia d'això, És tan barat que no la coneix ningú, la marca. Vull dir. Ara Estrella d'Am... Sí, eh? la gent... Vale, haurem de fer una cosa. Sí. Posarem Beure. 2 xarrups. Espera't, això d'aquí ho traiem també perquè no volem causar una desgràcia. Treu això d'aquí al mig, vinga, fora. Vale. Això, també, el meu guió, Posarem fora. Ja som uns alcohòlics. dos gots, Uns alcohòlics, molt serios. 2 gots d'aigua, Sí. vale? I un... Ojo el cable, oi, la taula. Ai, No, tot controlat. Clar, però estem veient quin és quin. Ara sí. Ara sí. Ui, aquí és quan el Sobera pregunta, eh? Sí. No patiu. En què país? Això torna a començar. Estava pensant, el sé imitar, però és xungo, el Sobera.
Correcto! Vale, Ah, sí, sí. aquesta és la bona, Bueno. A veure la comparació. Que es vegi càmera. Borja, Bueno, les estovalles de la iaia alcoholitzades. Bendecides. a cardar. Bueno, vale. Mare de Déu. Hòstia. Llavors, mirem cap enrere, no? Per no saber quin és quin. O faràs la del trilero. Bueno, de fet, jo m'he perdut ja. Callem i que ho expliqui. No, sí. N'hem de triar un, vale? I jo els estic movent. Jo ja m'he perdut. Jo m'he no sé- perdut ja, també. No sé per on vaig, Mare meva, i no anem borratxos, vale? Jo no sé per on vaig, Jo vale? crec que sé quin és. Mira, tots estan mullats ja, vale? No per això. Hi ha un que predomina, però bueno. Vale, sí, i què hem de fer? Va, Borja. Vale, digues. aleshores, heu de triar A part de veure... un got d'aquests Sí. i li has de dir quin serà el seu, tu quin serà el meu i jo quin serà Vale. el seu, perquè d'aquesta manera... M'agrada. Vale? Si tu dius que ja saps quin és, comences tu. Perfecte. A triar el got. Tu Sí, em tries el got a mi. Sí. Em dius, tu, Xavi, guapo que ets, veu aquest. Tu, aquest. Vinga, Xavi. No. Aquest, sí, el que està més a prop teu. Vale. Vale. Aquest pel Xavi. No pots ensumar, no s'hi val ensumar, no no? faig res encara, No. Jo ara jo explicaré. Vale. Si Ara, val- Xavi, tu digues quin dels dos va per ell i jo em quedaré l'altre. Si val ensumar? No s'hi val ensumar. Vale, deixa'm amb la música pensar així com... No, va. No, temps, això temps. ha d'anar ràpid. El de la temps, sí. dreta. El de la dreta per aquí. Pel Víctor. Pel Víctor, vale, molt bé. Aquesta és la meva esquerra, Jo Però em quedo l'altre, vale? Aleshores, la gràcia del joc està en... A la de 3, Sí. vale? Ens el fotem, no? Ens el fotem. Què dius? Sí, A la de 3, ens el fotem. I ens hem de mirar les cares i després deliberar a veure Quin és quin? quin és quin. I la penyora quina Sí? és? Després us ho dic, vale? No, o Sí? juguem. Xin-xin, no? Hem vingut a jugar. No, xin-xin, la liem. Vinga, va. Fem així. Va. Sense cares, eh? Va. Bon any, Va, entro. No. Un moment. M'he rigut per la situació. M'he rigut per la Un situació. moment. M'estàs dient que la resposta que seleccionem... És la X d'allò, de Xavi? Jo he de conduir fins a Molins després, M'estàs dient que la estem resposta que a triem 3.000 metres. és la del Xavi? Jo trio el Xavi. Com m'agrada Jo aquesta... també. Eliminem-lo ja. Jo trio el Xavi. Ha fet... Ah, però un moment. Cadascú tria una opció. No? Ah, això és Això democràcia. és democràcia. Dos vencen a... Dictadura, una mica. No. O sigui, els dos guanyen a un. Vale? O sigui, si dos trien a un, Home, aquell palma tu t'has de defensar. jo sé perfectament qui és. Vale. Jo crec que ets tu. Vale? Puc parlar jo en aquesta societat Pots parlar, pots parlar. democràtica? Pots Aquesta parlar. societat moderna. Pots parlar. Que és la... O sigui, l'únic que ha fet... Ja, però pensa que pot ser per la situació, que és exactament el que ha passat. Jo tinc claríssim que el Víctor és el que s'ha fotut el lingotazo de vodka. I ho sé, el conec des de fa... No és vodka, és ginebra. I sabia ginebra. De ginebra. Vale, ja està. Hi ha hagut... Va, crec, no, he fet el joc. crec, Sí, estic 80% segur que és ell, perquè ha fet un gest de resistència. De resistència bueno, a l'alcohol. És que no ho he vist, jo no ho he vist. Ja. Jo he vist un petit... Com picar l'ullet una mica de... Vale, voteu-me a mi, perdreu. Jo vaig a I a més puc beure birra has fet perquè el- era aigua. Era aigua, puc beure birra, mira. Sí, clar. Jo també. Mira. I jo també, el que passa que no me'n queda. Vale, bueno... Vaya, al Borja no li queda. Vale. Bueno, va. Com ho Jo desenllacem, selecciono, això? jo selecciono el Xavi. Tu també? També t'has eliminat. Sí? Ja està. Respuesta seleccionada. I com saps si és correcte o no? Vale, ara ja el Xavi... Home, hem de ser honestos. El Xavi, hem seleccionat el Xavi. Som honestos, Xavi, eh? som honestos. Ets tu o no ets tu? No. No, era aigua. Oh! Que és que mira... Hòstia, tio. És que mira. Molt malament. Que Molt mira. malament. Vale, Xavi, estàs eliminat. Estàs eliminat. Jo Estàs no puc fer res aquí. Vinga, xupar-la. Bueno, Aleshores, adéu. tornem-hi. Anem a posar una altra vegada. Hòstia, que fort que estava. Seguim jugant. Es pot dir ja, no? Qui és? Com? Clar. Un moment! Eres tu. Tornem a jugar? Clar, tornem a jugar. Era Ara jo. el desempat. Algú avui d'aquí se'n va tot. El desempat. Vols jugar? Et donem la revanxa. Mira, Jo, clar, si jo he begut aigua.
Jo estic fresc. Vols tornar a jugar, doncs, Fresquíssim, Vols Begut aigua i jo begut oli, xaval. Vale, tornem a jugar. No, t'has fotut Tornem a jugar. el ginebra aquest d'Hacendado. Ell també juga un altre cop? Ell diu que vol jugar. Diu que no. Diu que no. S'ha enfadat. Diu que no vol jugar. No, però vull dir, si Mira, puc, jugo. els ompliré aquí sota. Vale? Bueno, veig que la meva secció anirà per la setmana que ve, o sigui... Sí, no, o la meva. Home, podríem fer la secció de qui vagi més borratxo, serà més... Vale, qui perdi fa secció la setmana que ve. No, fem secció. Fem secció tots. Tu, fom-li, home. Quan Bueno, portem vale, Borja, fem això. Vols fer ara la medalla d'or i la de plata, no? Jo sóc la de bronze, perquè heu volgut, m'heu pressionat. He de dir, cony, no m'heu donat opció a... Puc anar a revifar el foc mentrestant? No. Que s'ha baixat? Vale. Mare meva, vaya colocón portes tu, Mira aquest dic. Mira aquest dic. Tinc una calor? Mira. Vale, ja tinc els 3 aquí sota, vale? No, animal, que fa molt de fred. Tinc els 3 aquí sota. Ara jo en trec un, a l'atzar. Vinga. Vale, un moment, encara, això és un podcast, vale? Llavors, per la gent que està escoltant això, si algú ho escolta, que és molta gent, el Borja, vale, ha tret 3 gots de xupito, mare meva, i el Víctor s'ha tret una samarreta de Diables del Camell que m'estan agafant ganes. Sí, aquí anem forts. Llavors, el Borja ha tret 3 gots de xupito, en els quals 2 hi ha aigua i en una hi ha ginebra de l'esclat molt barat. La més barata que hi havia. I el Víctor s'ha fotut a la primera. Aleshores. En què país? Aleshores, no, va, ja està. Tornem a fer igual, vale? Has vist el meme Jo em aquell? quedo la que no vulgueu, perquè jo ho he vist, vale? Jo ho he vist. De fet, no recordo quina era, però jo ho Vale. he vist. Aleshores, per Fom-li. estar-ne així... Second round. Vale, tu va. tries. No, és igual. Sí. No, deixa'm veure els gots. No. Jo tampoc sé quin és, jo. Llavors, barrejo, el Borja tampoc ho sap. Vale. Vale. Ja està, segur ja que està. ningú sap res. Vinga. Vale, perfecte. Jo, Molt bé. ara te'l trigo a tu, Borja? Sí? Tu et fotràs... Sí, el de més cap a mi. Aquest? Sí, aquest per tu. Vale, perfecte. Jo trio del Víctor Víctor. i vull que es foti aquest. T'assembla molt al d'abans. Vale. Vale? Vale, per tant, tu... Atansa'm aquest, sisplau. Atansa'm-el. Atansa'm? Això existeix. Atansar, crec jo, Atensat. que és acosta'm algú. Vale, penya. Ho tenim. Un moment. Però tenim Trec el guà? ganes Ho tenim. de cantar la nit plaga. Com ens inventem coses per veure una mica? Bona nit, Vale. Vallella! Digue'm. Penya, ens el fotem mirant-nos clar. les cares, Bueno, quan bevem... Mirant-nos no es les pot. cares, No, home, te'l veus i... Vale, i ens mirem fixament, Som-hi. Mama, t'estimo, Vinga, va. perquè em cap mataré dins. per la carretera avui. Aviam. És que clar, he de ser inexpressiu o què? És que va borratxo ja. Com m'agrada aquesta sintonia. Jo crec que el Víctor hi va. És com entrar a una dungeon del Skyrim. Víctor, Mira, vingut amb moto. mira com va, que t'està dient Dungeon de Skyrim. Ha vingut amb moto i el Víctor no pot marxar amb moto. El Víctor ara mateix no és aquí. Ja està. És a un altre puesto, ha vingut amb moto. Jo crec que és el però Víctor. Jo crec que és el Víctor. Home, ha trobat la seva càmera. Al millor no és ell, A lo millor el secret és emborratxar-lo. sí. La meva càmera és... Per ser una altra cosa, no podem dir que ens estem emborratxant. Ho hem dit 24 vegades. No. Ho dic per les... Que no! Si això no té graduació. Polítiques aquestes. Això és mentida, això. No, Això és com el ximpín. Les dues són Treu els porros ja, home. Em posa aquí la cocaïna, home. Hòstia, vas fort, Això tampoc es pot dir, Bueno, va, Haurà de fotre aleshores... pitos després. Va, qui triem? Hem d'anar ràpid, Jo trio el voto Víctor. pel Víctor, també. Ja està, Víctor triat. És que mira... És la nostra resposta Mira com seleccionada. tanca els ulls ja. És que m'ha de costar. Víctor, Un moment. ets tu, ja està. Ets tu, Puc dir les t'hem meves... triat. Puc dir les meves últimes paraules o no? Sí. Pots dir si vols. Digues. O sigui, que es tracta de ser inexpressiu, que la mínima que fas... no pots rebatre, Víctor, t'hem triat, ja Això està. és el que m'ha passat Ja està, a mi. Un Víctor. moment, aquest és... O sigui, Víctor, ets tu? t'està menjant la olla, aquest Ets que tu flipes. o no ets tu? I jo no Ja puc està. dir Víctor, res. Víctor, ja està. S'ha acabat la Vinga, música. va, Ets tu o no? Ets tu? Sí. Veus clar que sí. Grande, tenim el borratxo del mes. Vamos! Què hem guanyat ara? No? Eso, que he guanyat jo. Ara no hem guanyat res, no hem guanyat Que he res. guanyat, que m'he cardat mitja passa ampolla, res. me cago en Déu. Voleu fer-ne un altre? No, ja n'hi ha prou! El bengala aquest. Ja n'hi ha això. prou! Voleu fer-ne un altre o no? No! Home, jo faria la tercera. Jo no me n'he cardat cap. No! Jo tampoc, cony. Bueno, aleshores, què? Em voleu fotre un altre o no? Va, poble. Sí? Bueno, va, li fotem. Però escolta'm una cosa. Perquè no només sembli... Que guapo l'efecte. El borratxo és aquest?
perquè no només sembli que... Que no sé què està passant amb la taula, tio. El borratxo és aquest, és que està comprovadíssim. Acaba de... Que no. Acaba de passar. Vale, No. està sonant de fons de això. Va. No necessitem la beguda per divertir-nos. Però Mira. amb beguda et diverteixes més. Un moment. Vale? Això no ho veu amb nens. Un moment, quin tipus Perquè jo quan poso... Calla un moment. Digue'm. Quin tipus d'episodi està... Estem a temps... Un moment, estem a temps de recular, vale? No, aquí no recula. Estem a temps de tirar Víctor, enrere, vale? Víctor, ara deixa'm parlar un moment. Estem representant el que són les festes nadalenques de les nostres cases. Això passa. Epa. Això passa amb els amics, família... Sempre tens algun que va una mica més de costat, que en aquest cas l'atzar ha decidit que siguis tu. Del qual el Borja i jo en riem molt. Mira, va trompa. És que Ja, mira. bueno, imagina't aquest... Bueno, ara amb una mica de terra, el bengala aquest, me cago en Déu. Aviam, un moment. La teva excusa per justificar el que estem fent Bueno, està molt bé, però és que hem de posar alguna excusa. encara estem a temps de tirar enrere això, eh? Jo crec que ja no, Jo crec que la tercera... Sabeu quins són o no? No, jo no. Jo no he mirat res. Mare de Déu. Escoltem una cosa. A veure, això és un És episodi... l'última, És l'última. La penúltima. Borja, per favor, que siguin d'aigua tots, sisplau, tio. Jo, vist el nivell del bengala avall, crec que no, Vale, vinga, va. Acabem el joc. Va. Vale, va. Tria tu, Borja, va. Aquí no em foto jo. Sí. Tria-la, tots hi guanyem. El més fàcil, aquest, si vols. M'és igual. Mira, Vale. el Tu quin vols? Aquest, el que més... Aquest? Sí, aquest. Dona'm aquest. Jo vull el teu, mira. Qui vol el teu? Apa, te l'he robat. Vale. Mira. Merda. M'encantaria que que tornessis a pringar. Bueno, Aquí elaborem contingut de Què? primera qualitat. va. Iniciem... Estem treballant aquí. Iniciem ronda? Hòstia, mare. Sí, directe. Vaig a veure un podcast de tres Sí? borratxos. Li que està de fotem? puta mare. Li fotem? Seria- Penya, ens hem de mirar... Seria genial. Seria tan maco. Vinga, va. Que li toqués. Fotem, Va, salut. Vinga. Podem tirar ja aquesta, no? Hem encertat. Això et passa per robar-me el... Has estat Et passa per robar-me el tio. Et passa per robar-me M'emporto el Cito, No, Ja que és, està, que és ja l'únic està. que és l'únic que m'entén. Deixa- Ja està, mira. La penúltima la recomanen 9 de cada 10 psicòlegs. L'altra és perico. Què hi farem? Bueno. Ara què? He de fer secció jo, no? Clar, vinga. Vols que comenci jo? Ràpidament. Sisplau. Sí, et dono un Sisplau. sospir. Bueno, Víctor, moltes gràcies per aquesta triada. Vale? És que ha estat brutal que me'l robés. Que anava a pillar jo. Hòstia, I me l'ha robat el cabron. Vull dir, amb la ressaca de cap d'any i al tio li toca Bueno, aquesta, anem a fer una falca. Aquí volem potenciar el consum responsable, vale? Encara que no ho Exacte. sembli. L'has Sí. fet? L'has fet. El Sí, sí, consum- el consum, sí. És responsable, és responsable. I si no, que ho il·legalitzin, hòstia. Ara, no passa res. ara. Clar que sí, home. Arrel És d'això, legal. ara controla 4 camins i m'empapelen, No, avui no hi ha controls. Ja t'ho dic. Avui jo. no n'hi ha. Bueno, xiquets. Vinga, va, què has portat, Xavi? A veure, us he portat una secció... Sí. S'està morint. M'estic recuperant. Va. Pensant en l'any vinent. Vale? Vale. Estem començant d'any, la pendent de gener. En català no es diu això molt de... La pendent. La pendent de gener, molt bé. Sí, sí. Bueno, no hi ha llavors, pendent. llavors, per resumir una miqueta, he pensat projectes, us porto alguns projectes que jo crec que executaré en aquesta marca com és la penúltima, en aquest meravellós projecte també, Vale. valgui la redundància, i vull una mica que valoreu això i si ho veieu bé o no, vale? Una miqueta, Vale. perquè com que ho faré jo també a través de la penúltima i vosaltres sou la penúltima, Vale. vale? Llavors, Fins que no em foteu fora, sí. no, home, no. Bueno, relaxa't, si em vens begut a la feina, hòstia... Mira, fills de puta. Tu ves-te-la jugant, ves-te-la jugant. el primer projecte, Has pillat els tres. començo pel curt, Vale. vale? Vull fer una espècie de treball de recerca... Però Mira, les jo no meves- begut, Una espècie de treball de recerca sobre Carlos Arguiñano. A veure, un moment. Hòstia, Sí, perquè aquest home, vale? ¿Sabes cómo se llaman los dedos de la mano? Aquest home... I ara un moment d'atenció. Los mojos. La seva trajectòria professional, Sí. ell, jo suposo que és el que vull investigar. Jo suposo que aquest senyor va començar a fer programes a la tele, va començar a cuinar i tenia filtres. Vale? Les seves bromes, si en feia, perquè potser al principi no feia bromes,
A veure, tothom coneix a Carlos Arguiñano, Sí que en feia. és un cuiner, que té un programa de tele, Sí que en feia. que fa xists. Cocainòman. No, això no ho sabem. Això, en sèrio? Mare meva. Bueno, no ho sabem. Va, foli. Llavors, què passa? Al principi no feia... Però hi ha un moment de la seva carrera professional, sí, m'estic ratllant, que aquest filtre es va desactivar i va començar a treure bromes que jo crec que els de producció estan tremolant. En plan, Carlos... Bueno, perquè ja va a tumba oberta. Bueno, és que no? les bromes, Va així ja. Sí. els bromes, Amb la pitxa fora. Va de viejo que pot dir el que vulgui. Sí, exacte. En plan, va sense fre. Sí. vaya culito, guapa. Sí. Ves? Amb la pitxa fora. I pitxa fora. això és molt suau, aquest que has dit. O sigui, en té més... Això és el de menys. Sabeu diu, este se llama pulgar, el dedo este. Sí, el conejo y el perejil. El No, el conejo. perejil y el tomillo. El tomillo. Exacte. El ajo y el perejil. Diu, lo que le el gusta... romero, Es lo que le da sabor al conejo. El romero Exacte. i el perejil. Llavors, Ahí está. jo tinc la hipòtesi, vale? El que vull investigar amb això és fer un seguiment i portar les top i veure què va passar a la seva vida personal, perquè aquest filtre cada vegada es va desactivant i cada vegada és més bèstia, Vale. i arribarà un moment que no sabem on acabarà això. Vale. O sigui, estem en un punt que aquest home està dient tal hòstia a la tele que potser d'aquí... Bueno, no sé què passarà. Vale. Vale? I el projecte es dirà Carlos Arguiñano un XX. risc i un èxit a la vegada. Vale. Aquest és el T'agrada, treball no? de recerca, es diu així. Aquest és un projecte? Vale? És el projecte. curt? Això és el que t'ha vingut de gust fer aquesta setmana. No, això és el que potser, si us va bé, si us sembla bé, aniré actualitzant. Ah! Pot ser modo podcast, pot ser en un altre modo, vale? Però és un projecte. Sí, aquest. què li va passar a Carlos Arguiñano perquè comencés a liar-la? Exacte, fer un seguiment, veure com evoluciona el subjecte, és a dir, si encara està igual de viejo i tal. Bueno, si et és fa il·lusió. I l'altre, que és més elaborat, i aquest el faré sí o sí, vale? M'és igual, però Vale, ja vale. que som tres, vale? Vale. És el següent. Jo he estat pensant aquests dies i què és el que passa? Les persones influencers, sabeu els típics vídeos de top 5 lugares secretos que Sí. tienes que ir a Catalunya perquè les rutes són la polla no sé què. Pesats, són molt pesats. Què passa amb això? Que es massifiquen aquests llocs. Mira Tor. Carles Porta, culpa del Carles Per Porta. exemple, a Carles Porta, portasso. Portasso. Aquesta gent el que està I fent si no, és... vine aquí, Carles Porta. Vine aquí. Aquesta gent el que està fent és massificar aquests llocs que tant ens estimem i ja no pots anar ni als millors restaurants que estan de moda perquè hi va tot Cristo. No te'n pots anar a l'estany de Sant Maurici perquè està patat. Clar. De què? De posturetis, perquè van allà a fer-se la foto, perquè la Dulceida haurà dit que ara mola anar a l'estany de... On Dulceida, sigui, que no ha trepitjat inclús una això ha muntanya passat a en les Rovires, que ningú coneixerà el que és, però aquí pallejar a les Rovires Sí. va sortir una història, es va fer, Què va, en i va sèrio? començar a venir gent. Sí. Hi ha molta penya que ve de fora, aquí. Exacte. A palla. No ho diguis fort, això. Bueno, no no ho dic està fort. a pallejar. No ho dic fort. Està a Molins de Rei, les Rovires. Busqueu-les allà. El tema és que s'està recomanant Ja veus tantes coses que el projecte amb el nom de Moving the Movers. Els movers són els influencers que porten, que mouen tota aquesta gent als llocs que tant volem anar de vacances, no sé què. Llavors jo he pensat, ojo, el que hem de fer és el següent, és intentar viralitzar els pitjors llocs, Els pitjors, no? les pitjors pitjors experiències, com allà. els pitjors restaurants, perquè amb l'objectiu de que tota aquesta gent vagi al restaurant de merda i que tu tinguis lloc per anar al restaurant que ara mateix no tens plaça perquè està patat. Ui, però això és molt complicat, eh? Vull dir, aquí... Ja. Jo crec que es pot fer. S'ha de viralitzar una mica, s'ha de maquillar, llavors tinc alguns, vale? Per exemple, ràpidament, Vinga. les rutes o itineraris per la gent que li agrada fer el senderisme, Sí. Vale. top rutes de Catalunya. Vale. Les que es posaran de moda el 2025 jo intentaré Vinga, va. que sigui Explica-me-les. itinerari a la desembocadura del Llobregat. Oh, Vale. És un lloc El delta del Llobregat, no? al delta del Llobregat. Llavors, l'objectiu és viralitzar això. Com? Bueno, maquillant una mica. Per exemple, la dificultat de ruta és fàcil, Sí. és una ruta fàcil, Però és maco, tio, això. és maco, pots anar amb la família. Sí. pots veure avions aterrar a l'aeroport. Amb sort no De te'n caurà cap a sobre. És molt guai. Pots experimentar noves olors, Aigües vale, sulfuroses. fortes. Sí. Això és com la Índia, o lo ames o lo odies. Exacte. Sí? Compares el Llobregat amb el Ganges? Bueno, escolta, peca'm de... Aquí no s'ha dit res. Els dos rius estan igual de podrits, segur. Tu, si et vols posar moreno, tens dues opcions.
O bé, t'estàs tot l'estiu a la piscina, o et banyes una estona al Llobregat. Al Llobregat. Vale? Llavors és un bon itinerari, també hi trobes fauna diferent, especial. He llegit alguna cagarros de rius, Sí. perquè va en llatí, Rodes. o preservativos punxados, també. Clar. Et trobes això. Aquest és un itinerari, també Morts. També trobes morts. També estan compressos sangrados. tenim compressos sanglados. Clar. Aquest l'he buscat i falta una mica de dades, i llavors encara no I sé. jeringuilis infectados també. Aquesta l'organització que... Jeringuillos infectados. Jeringuillos, també. Sí. També tenim la plana de Vic a l'estiu. La plana de Vic és maquíssima a l'estiu. Sí, sí, i no fa gens de calor, Gens. no? I si fa calor, és que un tio aventurer, una persona que vulgui viure la vida extrema, jo intentaré viralitzar, no? Avui, aquest estiu, o sigui, avui, Però aquest estiu... mira, saps què et diria? Tinc una millor abans que la plana de Vic. A veure, treu-me. La plana de Lleida. La plana de Joder, Lleida, per també. plana. Tota la... Busquem tota la- planes. Però tota la província millor és que anar a plana. la plana de Vic. Bueno, no, el Pirineu. Que vagin a la plana de Lleida, tu. Que vagin a veure tots els camps, no? Els tractors. Que estan allà. Està tot parat perquè Exacte. no es treballa ningú. Però és el bon moment per veure-ho. Em serveix, em Ah, serveix. ja està. L'objectiu és posar-li aquest toc, no? Clar, exacte. Pots anar amb tota la família i aquí trobaràs una esplanada per poder caminar, no sé què. Llavors, jo faré això, faré aquest contingut curt i aniré. Si em voleu acompanyar, i si no, hi aniré. Però fora Anem. temporada, sempre, eh? Fora temporada. Sí, Moment. sí. Bueno, recomanant els llocs a la desembocadura del Llobregat, tot això ho vull fer. Voleu que anem? Clar, per exemple, a Són l'hivern projectes del 2020. a l'hivern podem anar a Lloret. Un moment, però el Xavi acaba de deixar anar una proposta molt heavy. Jo m'hi vaig. Voleu que portem el programa a la desembocadura del Llobregat? Home, estaria bé, això. No, no, A mi no. m'agradaria. El 2025. M'has entès malament. Propòsit... M'és igual, jo ho proposo ja. Proposem ja. Propòsit de la penúltima de 2025. Fer un programa a la desembocadura del Llobregat. Bueno, jo més que desembocadura del mira, Llobregat, és que seria el Taja és aquest. fer-lo... Jo el faria Que no. a algun lloc on ens sentim còmodes, tipus Cornellà, Hospitalet... Bellvitge. Bueno, han de Bellvitge. ser... Però escolta'm una cosa, han de ser llocs que Però tu això és no hi maquíssim. vulguis anar. Per això? Exacte. Vale. Bellvitge, que hi ha Bellvitge. Bueno, Edificis molt alts. jo què sé, la gent que hi viu... Però vull dir, però, a mi, la gent... Bueno, però hi ha edificis alts, és tot gris, podem fer-ho. no és En gaire comptes de maco. portar el programa, perquè potser amb tot el material és un tinglado d'això, jo dic de fer un contingut curt. Sí. Un mini reportatge. Bueno, podríem anar allà, Va, passar una tarda, Viralitzar-ho. a on sigui, anar allà, passar una tarda i veure què és el millor que ens hem trobat allà. Al millor, allà hi ha un bar que fan unes braves que t'hi cagues i tot Espectacular. saps? Exacte. Parles de bars. Per exemple, parlo Tinc de els bars. pitjors bars del territori espanyol trobats per TripAdvisor. Digui. Vale. M'ha costat 1.000. Si vosaltres busqueu a Google peores no sé què, no et surt res. Gulu gulu. Al Google, El gulu gulu. Jo no sé si aniria pitjors aquí, no sé què, no pots. Poder no aniria jo aquí, eh? Aquí està la nostra gràcia. No, no, Si tu recomanes un bon restaurant, Però no vull anar-hi, no vull anar-hi. però Borja, tu no hi aniràs. Home, però jo no puc recomanar alguna que no he anat. Bueno, és la gràcia. Home, tu estàs dient d'anar al puesto, no? I fer una miqueta de reportatge i recomanar-ho. Exacte, hòstia, per exemple, el Sailor. Us sona el Sailor? No. No. El Sailor és el pitjor valorat de tot el territori espanyol. Serveixen la lasanya, pel que he llegit a les valoracions, és tamany llauna de sardina i val 7 pavos i mig. Mira, Carta amb preus sense IVA, que això jo no ho he vist enlloc. O sigui, fixa't. Sense IVA, eh? Sense IVA. Que diu, hòstia, que barata la pizza, tu. Llavors, clar. tu recomanes amb la nostra creativitat i el nostre talent, anem allà, fem un reportatge i diem que el Sailor és el restaurant de moda d'aquest 2025. Clar. Llavors, amb la intenció que es viralitzi sobretot si i nosaltres anem a dinar als bons restaurants, tindrem plaça. Vale. Jo, mira, Yeah. veig la teva aposta i la pujo. A on? Vale? Jo agafaria, perquè m'agrada aquesta idea, jo agafaria restaurants de pesadilla en la cocina, aquí, dels voltants de Catalunya. De que broteja tot. Anem a veure, perquè en teoria surten d'allà amb la reforma i que tot està de puta mare i tal. En principi. Anem-hi. En principi. Anem-hi. Vale, perquè això Ja. del Marc Ribas... que va Però allà, vols recomanar-ho o no? Em segueixes amb això o no? Sí. El projecte és Moving the Movers. Sí. Moving Els the movers. Sí. Nosaltres mourem els No, movers. clar, anirem allà i farem un check a que lo del Chicote ho ha fet bé i que ara heu d'anar aquí. Heu d'anar aquí. Bueno, Hem de viralitzar Em això sembla bé. i ja està. Més que I res amb perquè això la es penya... poden fer més coses, Saps què passa? Que així la penya ja sap on anem. Perquè si volen poden repescar aquest programa... Sí, exacte. S'ho poden mirar i poden veure que és una puta merda, però nosaltres tindrem lloc a menjar Exacte. en els bons restaurants. Exacte, em sembla bé. Llavors he pensat això també amb experiències
hi ha els millors pobles de Catalunya. Vale. Pel que he vist, he fet una bona recerca, que Com costa quin? bastant. Com quin poble? Com quin els, poble? Els pobles més lletjos de Catalunya, Sant Vi- valorats o sigui, per molta gent, eh? Sant Vicenç dels Vull dir, Horts. no ho estic dient jo. Sant Vi. Jo he trobat que en el top 3... Sant Vi. Top Sant- 3. Sant Vi, Sant Un Vicent. moment, hòstia, no em va el guap. Bueno, I Sant Vi, després. en el top 3, baixa'm una mica, xato. Digues Sant Vicenç dels Horts. Ara, aquí. A tu et ve de gust passejar per Sant Vicenç dels Horts? A què no? Bueno, he anat uns quants cops, Per favor. A Sant Vicenç dels Horts es mou Mira, molta jo traca, aquí, aquí. fins que algú no ens doni una notícia, que ja la donarem més endavant, relacionada amb aquest poble, però jo, de moment, Sant Vicenç dels Horts, vamos. Però no és... De moment, res. He de dir que... Escolta, dona-li un got d'aigua. No, però escolta'm una cosa. Xavi, avança, Els tres, els pitjors, vale? Que hem de recomanar de viralitzar. Top 3, Rubí, de pitjor poble. A la primavera? Top 2. A tu, bueno, això no ho dic jo, eh? Són investigacions, Vale, cerca. està bé. Top 2, Martorell. Jo També. sempre dic que Martorell és una relíquia. Això, Hi ha un xoc de cultures allà impecable. Què vol dir? Martorell- Un poble que passi l'AP7 per sobre. Bueno, No, però Martorell Té un és... encant. Mira, tio, tu te'n vas a Los Angeles i tens Little Venice. Doncs tu tens Little Això és Casablanca. que és un rapero. exacte. Tens exacte. Little Casablanca. No, Little Venice. Little Víctor, et falta món, tio. Hòstia, et falta món. Víctor, Viatge, tio, llegeix, tio. obre el teu cap, tio. Perdó, un moment. Mou-te. Little Benitz, que és un rapero. aquest Venice, tio. Venice, de Venècia. Benice. Ah, Benitz. Vale. Vale, el top 2, Martorell. Sí, el compro. And the winner is com el pitjor poble. Badalona, Hospitalet. Badia del Vallès. Ah, Pel que he vist, Moment, però és Vallès, no és Vall-llobregat. Vallès. Ah, Catalunya estàs fent. mort. Catalunya. Víctor, Catalunya. atina, eh? Perdó. Catalunya, Badia del Vallès. Pel que he vist, valoracions, l'argument és perquè resulta que tot el poble són pisos de 24 plantes, Sí. molt estil, bueno, i copiar sabíeu i que pegar. Badia del Vallès, si agafeu un mapa, ara gent que està mirant això, pareu un moment, vale? I aneu a Google, busqueu un mapa de Badia del Vallès. Sí. Badia del Vallès està fet com la forma d'Espanya. Què va? Sí, Ah, sí, sí? sí. És I quadrada, els carrers posen els noms de les comunitats autònomes, les províncies i de més. És com els mapes del Era GTA. Espanya, o sigui, Sí o es no? va fer durant el franquisme. En sèrio, en sèrio, en sèrio. Com els, Hòsties, mapes, bèstia, com això. els mapes del GTA, que tenen forma de polla i coses així. Coses d'aquestes. O Exacte. sigui, si tu mires Badia del Vallès, és la forma d'Espanya i els carrers Exacte. són les províncies i coses d'aquestes. Hòstia, bèstia. Tot és una miqueta de quan hi havia el Tito Paco, saps? I que va fer allà, pues... El Cisquet. El Cisquet. Li deien el Cisquet. Pues segons la gent, aquest és el... Bueno, segons alguna gent, no ha votat tothom aquí, però és el pitjor poble de Catalunya. Llavors, Ho compro. el nostre objectiu és viralitzar-ho. Hem de tirar-li Vols que hi flors... anem? Vols que hi anem? Bueno, és la gràcia. Hem d'anar a Badia del Vallès, hem de dir que és l'hòstia en patinet i nosaltres Oh. podrem anar a fer escapadetes Vale, espera, Vale. m'apunto. a l'estany de Sant Maurici, Vale. que estigui més M'apunto. buit. Anar al Delta del Llobregat. Exacte, que vagi El que passa apuntat. que allà Però no, és podem, això. allà no podem fer el programa. Badia. No, però pots fer un mini reportatge, Borja. Del- Allà Vallès. hem de treure un mòbil vell, 2025, tio, novetats. i fer una miqueta així i... Em Exacte, sembla bé. això. Em sembla bé, em sembla Vale, bé. vale. Farem un live, farem un live des d'allà. Clar. No fa falta fer un podcast amb tot no, el no, tinglado. em sembla bé, em sembla bé. Què més portes, Xavi? Bueno, eren aquests dos Sí, perquè projectes. jo també vull treballar una mica. No, sí, ja acabo. I després, el tema de l'agenda, que t'he dit la meva agenda, jo he fet diverses reflexions i això trauré dues coses. Una la vam parlar ahir, però estic començant, i això em preocupa una mica, a tenir pensaments invasius amb orientacions polítiques Cuidado, eh? no gaire socials. Ai. Cuidado, eh? A veure, he mirat estadístiques de diverses coses a Catalunya, Sí. vale? Què està passant? Hi ha un problema amb les baixes. Sabeu que hi ha molta gent que s'aprofita de les baixes, Laboral. sí o no? No n'hi haurà cap de Badia, Sí, una no? baixa De Badia, laboral. Jo crec que cap. Hi ha I de molta Martorell gent, tampoc. òbviament, que hi ha molta sé. gent sempre. Un moment, és que clar, has dit s'aprofita de les baixes, poden ser senyores baixes, o sigui, No, baixes les laborals. baixes laborals. Aprofitar-se... Bueno, el cas és que he vist una estadística... Bueno, una estadística, una dada... Mare meva, una dada que diu... Doncs això, que hi ha hagut un increment de baixes no sé què. Que poden ser veritat? Sí, però també hi ha, bueno, una gran majoria de tal. Això tan puja, jo sóc a favor de baixes a tothom. Vot a favor. Ajudem a la gent i tal i qual, però hem de mirar. Els nens, ho vam parlar ahir, Sí. no poden suspendre els nens. Això ho sabies, tu? És veritat. Al col·le no poden treure insufis. Ja no poden suspendre els nens.
Home, però això és una exigència molt heavy. El què? Suspendre o aprovar? No, ara ells van al col·le... O sigui, no pots exigir al nen que aprovi sí o sí. No, Víctor, al revés. Escolta'm. És que un professor no pot suspendre el nen. Tu vas allà, et treus la xorra a la classe. Com si no vas a classe, no pots suspendre. A veure, la xorra no sé. Víctor, tu fas un examen, ara mateix, ets petit, vas al col·le i fas un examen i no hi ha nota. Ara mateix el col·le va així. Ah, sí, bueno. No hi ha nota, no pots suspendre. Què és el que passa? Fins a l'ESO, Què és el que passa? Que aquest nen, si segueix estudiant, hi haurà un moment que com foti o foti un cicle tal, li fotran una clatellada i veurà que s'ha fotut les Amb ell és igual perquè ell les clatellades se les fot cada Ja, però escolta'm una cosa, tenim un problema, no? Potser? El tenim. Generació vidre, no? Una mica? El tenim. Això són orientacions... Sí. Bueno, és que no és seriós, això. No, el tenim. I però és veritat. I l'últim... Llavors, he reflexionat sobre això, ja està. Pot ser, digue'm boig, però pot ser Digue'm. que els adolescents o nens, precisament d'aquests 3 pobles més lletjos de Catalunya... No, això ja és generalitzar. Ja, però si tu jo em baso en estadístiques, Sí, jo també. No, jo amb les estadístiques del meu... No ho sé. Poder no, estic equivocat. Bueno, això. I l'últim propòsit que potser us xoca... Tio, em portes molts, l'últim és que insultaré més a les persones grans. I em direu per què? Perquè ells ho fan. És una altra reflexió que he tingut. Però depèn de la persona gran. Ell ho ha dit. L'edat ens dona i ens treu drets o, d'alguna forma, ens deixa poder insultar. Sí, no, però jo no crec que insultar sigui... I fer coses que no estan bé. Però jo no crec que insultar sigui el mode. Bueno, és que precisament per això, Borja... Tractar aquest senyor gran... Lo típic, no?, que estàs a l'esclat. El senyor gran maleducat ja no tracta, ja no té raó de res. Ja pots parlar amb ell, que li és igual. No. Que jo ho entenc, perquè ja ha viscut la vida. No cal arribar a insultar aquest senyor. No cal. Bueno, si et diu alguna cosa, què? Bueno, jo quan sigui gran seré aquest viejo, Jo no. És a dir, l'edat... Ui. I ja acabo. La reflexió que he fet. L'edat, si ets petit o ets molt gran, és a dir, si ets molt, molt jove, un nen o molt gran, un avi o àvia, tu pots insultar i tu no li pots tornar perquè queda lleig. Et ve un nen de 8 anys, 10, i et diu tros de merda, no li pots dir perquè saps que és un nen. Però el nen t'ha dit tros de merda amb la intenció. Ell sap perfectament. Sí, però Xavi, tu tens més neurones més desenvolupades que aquest nen. El nen suda. I tu l'has d'educar. Per què l'edat ens permet aquestes coses? No és comparable. El nen suda. Jo no ho trobo, El nen suda. El viejo m'hi torno. Per què? Home, i tant. El nen també t'ha dit tros de... És totalment conscient que t'està dient... Sí, però el nen està sota la responsabilitat de sa mare o son pare. Bueno, no sé, són reflexions, però... El nen és delicat, el viejo no és delicat. És delicat físicament. El pots rebentar, si vols. No, i mentalment també, tio. Però, a veure, jo no he anat per aquí, però... Bueno, pues li pots dir, senyor, controle su Alzheimer, contrólelo un poco. Bueno, us deixo això, aquesta reflexió, als de casa. Jo no ho compro. Que ho pensin Respecte als avis. Això sí, respect, o sigui... Mutu. En el moment que a l'avi o la iaia se li comença a anar la d'això, se li paren els peus i se li diu, tu, senyora, per aquí no, senyora? A la cua, darrere. Ja, però no raonen, Però no. Si no raonen, a veure, pesen 20 quilos, Els agafes, els mous darrere i dius... Bueno, 20 quilos, ojo, que hi ha algun avi que diu molt cas. Cada teta. Bueno, és igual. Tu els apartes i dius, fora d'aquí. Sí. Com gallines. Els poses aquí darrere i li dius, aquí quiet, jau aquí. Vale, és un tema. Però no cal insultar, perquè aleshores t'estàs fent al seu nivell. Jo deixo la reflexió, que la gent pensi, jo no ho faria. I que m'etiquetin del que vulguin. Portem un avi. Portem un avi i un avi drogadicte. Un avi drogadicte. Bueno, si el trobem, sí. Chimo Bayo. I ja està, i els projectes aquests els anem desenvolupant, que us he pensat. Vale, molt bé, perfecte. Ja està, Víctor. La penúltima, la birra tonta de la setmana. Víctor, passa'm una aigua d'aquestes que tens. La pregunta del milió. Digue'm. Quan queda de programa? Tens temps. Bueno, tens 10 minuts. 10 minuts? No, fes-la tota, va. Bueno, vale, molt ràpid. M'he enrotllat molt, sí. Jo us porto... Vaig molt bé.
Realment vaig bé. No, se't veu perfecte. Sí. Vale. Ha sigut any nou. Pots baixar una mica la música de fons? La passo, perdó. Merci. Ha sigut any nou, Nadal, jiji, jaja, Nadales, Merry Christmas. I amb l'any nou... Borre crina. Els propòsits d'any nou. Vale? Jo us porto avui els propòsits d'any nou dels pobles del Baix Llobregat. Hòstia, Vale. O sigui, els pobles... Els Puja'm una pobles mica tenen- En plan... micro. Exacte. No, així estàs bé. En plan... En plan, això és molt millennial dir en plan, però bueno. Sí, és veritat. Soc millennial, No, ho puc bueno. dir, perfecte. Bueno, t'hem d'ajudar, potser? Cada poble del Baix Llobregat, no et diguis, cabron, cada poble del Baix Llobregat s'ha proposat alguna cosa per aquest 2025. El propi poble, El propi poble. Vale? O sigui, tot el poble s'ha proposat. Jo us porto uns pobles a l'atzar del Baix Llobregat Vale. i us diré el que es proposen aquest any, perquè m'ho han comunicat l'alcalde de cada poble. Vale. Sí. Digues. Va, comencem, vale. El Papiol. El propòsit de l'any nou del Papiol és ser cada vegada encara més el poble preferit d'en Francesc Mauri. Vale? Papiol. Exacte. Està clar... A més, ha de fer la... Sí, Què? No, tira. Trepitja'ls. Papiol. Fa així. El Papiol. Està clar que aquí hi ha bitllets que passen per sota de la taula i el Papiol ja no sap què fer per donar-se visibilitat. I que per fi la gent li faci puto cas al poble més oblidat del Baix Llobregat, vale? Que no... No crec que sigui el Papiol, el més oblidat. Bueno, ja arribarem aquí. I que no sigui el poble que sembla ser una urbanització de Molins de Rei. Anava a dir que un altre dels propòsits de Papiol era seguir sent un poble sense semàfors. Però és el que necessiten, tenir un semàfor perquè la gent es pari i tingui ganes de quedar-se perquè, si us plau, Com a Cars. presta'm atenció perquè sóc un poble oblidat del Baix Llobregat. Com Cars. Papiol és Cars. Papiol és Cars. Com es diu aquell poble, tio, de Cars? Exacte. Sí, ja sé què vols dir. saps? D'una carretera, Sí, no? que es van desviar, van muntar l'autovia. I dius, sí, hòstia... Rallador Springs. Ralladores... No, però això Sí, era, es diu era així. el poble, no? Rallador Springs. Doncs surt la Es diu camioneta. així. La camioneta és d'allà, de Rallador Springs. Que està... Radiador. Sí, però... Clar, tots són d'allà, tots. Menys el Flash. El Flash es diu? No he vist mai Rayo Cars. McQueen, el Rayo McQueen. és de fora. Flash i Rayo McQueen. Vale, Vale, continuem. Sí. Què us ha semblat el propòsit del Papiol? Està bé, no? Home, Que pobret. Poc ambiciós. a mi em sembla bé. T'has passat una mica dient que és una urbanització de Molins. Vull dir, aquí Bueno, t'has... és que- Aviam, Sou una miqueta està com- claríssim. Ells mateixos ho diuen, eh? Sou com- Tu i jo tenim un amic Sí, que ho diu. conqueridors. Bueno, però aquest amic no ha estat un aquí. moment. Però què us penseu, els de Molins? Però si no ho veus, segur. Què us penseu? Gerard. Sou aquí com uns conqueridors. És com si el Papiol fos el Perejil. És un poco el perejil del conejo. Tio, és un poble, col·lega. És una mica... És una, que no, és mira, una igual que tu. És una mica el perejil del conejo. Quin és l'ingredient principal? El conejo, que és Molins de Rei. Què és el perejil? Un condiment, el Papiol. Segueixo? Bueno, si seguim per aquí, clar, aleshores Corbera també seria de palleja... Ala, però si estan a Cancún. Bueno, Què Cancún? Què Cancún? Però si estan aquí. Ja, vale. Mira on vine. Vale, us porto el propòsit de Sant Vicenç dels Horts. El propòsit de Sant Vicenç dels Horts per Tomàquets i el següent 2025 és reengegar l'ambient nocturn del poble. Vale? Una ballada popular. Exacte. Com molts sabeu, fa uns anys Sant Vicenç dels Horts era el respawn de canis i quinquis i aquests, al fer-se grans, han passat a ser el típic xolo de l'àrea metropolitana de Barcelona. Vale? Fa uns anys encara. Que li agrada passar-se el dia veient MotoGP, passar la tarda al tribal de la Bailet. El xolo treballa molt al tribal de la Bailet, és un bar de tapes molt bo. Sí. I seguidament agafar el seu Seat León per anar a on? Groc, el Seat León groc. Seat León groc. Per anar Ara a on? compres, ja. Doncs a l'única discoteca que els acull, el Cèltic de Molins de Rei. Sí, una polla. És per això que Sant Vicenç dels Horts es veu forçat a reengegar l'oci nocturn per poder potenciar més el comerç local i deixar de tenir com a única opció el McDonald's 24 hores. Vale, Que no es un toca moment. 24 hores, però bueno. Un moment. Ja no? No, mai, de fet. No? Sí. No, sí. El podem al principi, ara ja no. Jo també ho penso i cada vegada que hi vaig a les 3 de la matinada sempre està tancat. És veritat que pocs dies, però crec que... Jo he tancat ho el treballen Cèltic i he anat a fer un Fa 15 anys. mos. Segur. Un mos. Escolta'm una cosa, relacionant amb això, fent referència. No em fotis pressa perquè m'has robat mig No. temps de mi, eh? Interactuo. Mhm.
Estàs cansat de que el Cèltic vingui molta penya a Sant Vi? Està clar que el Cèltic de Molins és la discoteca de Sant Vicenç. Això està clar. Sí? Però què dius, tio? Ja, tio. Heu anat al Cèltic últimament? No. Jo des de l'any passat. Des de l'any passat. Pues es nota que no heu anat. Tio, però sempre hi va gent de tota aquí, no? Mare meva, El surrounding. Però igualment, a veure, la penya Sí. no sap què és el Cèltic. El Cèltic és una discoteca És una discoteca... que era super elitista, que anava aquí la penya molt de flipat, ¿vale? Que aquí no puedes entrar porque tiene las bambas sucias. Què t'has pensat? Que ets una discoteca de merda del Baix Llobregat. Efectivament. Chill. Bueno, de merda. Chill. Diguem-ne que no està malament. No, tio. Ja, tio, però ets, Però no són les ets un formes. garito, sin más. No, que Saps? estic un d'acord, garito estic de d'acord. poble. Sí, saps? sí, sí. I hem vingut aquí 4 matats del poble del davant Sí, sí, a sí. intentar entrar i t'has ficat tot flipat. Sí, sí. I això m'ho vas dir, o ens ho vas dir a tota la nostra colla quan teníem 18 anys, que érem uns pipiolos, però ara no m'ho dius. Sí, que et Ja. visqui bé per les bambes i, home, tampoc et pensis que estic entrant aquí al VIP de Ibiza, saps? ¿Dónde va con los tatuajes? Tio, és que de fet O les m'encantaria... bambes, o les arracades, És més, les m'encantaria rastes. entrar ara al Cèltic. Anem tio. al Cèltic? Jo vaig engalinat ja, però eh? Anem al Anem. Cèltic amb els de Sambi. Anem amb els de Sambi i que no ens deixin entrar. Exacte. Què me va decir? Ja està. A mi. ¿Qué me va a Exacte. decir? Que vengo con mi caballo. Vale, seguidament us porto Caballo, al Quin caballo, Borja? Quin... el propòsit d'any nou del 2025 de Molins de Rei. Ui. El propòsit de Molins és ser el més semblant possible a Sant Cugat del Vallès. Tant se val si els seus veïns es veuen forçats a abandonar la seva vila natal per trobar lloguers accessibles o han de portar la seva criatura a altres escoles bressol perquè a Molins no queden places. La qüestió és fer-se encara més i més gran i donar la benvinguda a multinacionals que es carreguen mitja muntanya i d'altres com el Lidl, Mercadona, Aldi, tots al mateix carrer. Us heu fixat que estan tots al mateix Sí, carrer? sí, a la granja. Sí, sí. Però en falta un, I per... quin? El nostre, el nostre. Esclat? El nostre, l'esclat, el que tenim a on? A l'altra banda del Que Llobregat. on t'esclata? A la Aquí. banda- La banda Kinky. bona, no? Clar que sí, La home. banda Kinky del Llobregat, exacte. Bueno, la bona, la de qualitat. I per últim, sense deixar-li menys menció, Sí. l'esperat i rumorat McDonald's de Molins de Rei. Això passarà? Es veu que sí. Vale? Però això què és? Un Informer Molins, això? O què és? Això? Podem parar un moment aquí? Això passarà? Hi haurà un McDonald's a Molins? Es veu que sí. O sigui, s'està parlant. S'està parlant i està bastant... Sí. Saps que com passi? Tenim A un problema. merda, Molins, Tenim un problema a Molins de Rei, sí, sí. A Pallejà faran un Foster's Hollywood. Bueno, tot això per omplir encara més el patrimoni i l'economia de la vila perquè després no hi hagi suficient per poder satisfer les necessitats dels vilatans i les colles de cultura, oblidadíssimes. Vale? Això sí, hem de ser ecologistes. Molins de Rei ha aprovat per fi el projecte de l'arribada del tramvia. Això és veritat. Sí, home, va. Tu t'ho saps que juro. tot això ens la suda molt fort, eh? Víctor, Víctor. Tio, o sigui, estàs fent propòsits de la vila i m'estàs venent el projecte electoral de no sé qui. Vols que siguem Molins com Papiol? Vale. Que esteu O conquerint. sigui, Molins acabarà sent la província de Pallejà. Vull dir, ¿Dónde vas? vés assumint que tenim un esclat, nen. Buah. Ai. Bueno, aquí hi haurà unes guerres més bèsties que les santes, tu. Vale, us dic el propòsit de Pallejà? El tinc claríssim, eh? Vinga, va, vinga, Sí, vinga. vinga. Sí, però El propòsit ojo, de Pallejà és Vinga. semblar-se encara més a Sant Vicent dels Horts. Bueno, Però què dius? ho ha dit, Borja. Però què dius? Sí. Pallejà, a diferència de Molins, no vol ni invertir ni en cultura, Però què dius? ni en joventut, ni en bars nous, ni res. Pallejà s'acull, mai millor dit, al lema del nostre expresident Quim Torra de volem acollir. Volem acollir vandalisme, volem acollir... vol batre el rècord de retrovisors rebentats per dia. No, això ho hem I tant, deixat ja. i tant. I és més, té una zona adaptada Sí. per cometre aquest vandalisme. A on? Ah, sí? Sí. A on? Sabeu com es diu aquesta zona? Ho diu, ho treu. No tenen ni puta idea de posar noms que li han dit la zona. La zona esportiva. Tio. Es diu la zona esportiva. I tant. A veure, Víctor, a Mare veure. meva. Aviam. Pallejant. Has trepitjat Pallejà 3 cops. Lo dels retrovisors Perdona? nos hemos quitado d'això. Ara resulta que a Molins ningú ha trencat un retrovisor. Mai ha Exacte, passat. Això no exacte. passa mai a Molins. No? A Molins, vamos, els adoquins són d'or. Oi? Escolta'm, ens basem en fets objectius. A Molins s'han cremat concessionaris de cotxes. Però, Sí o no? però què us penseu? A Molins No tenim s'han cremat, Col·lega, s'han rebentat. A Molins s'han tenim trencat un una mica. barri que es diu La Va haver-hi Impresa, foc que és el més allà semblant a dintre. Badia del Vallès Ala. del Baix Llobregat, col·lega. Millor poble fent promo allà. Millor... Aneu a Clar. a Dia del Vallès. Home, tio, no, aneu a la Impresa, tio. Allà hi ha uns bars. Un moment. No.
Un moment. Pues sí. Ens maten, El Escolta, segon fill de la Candelera. escolta, pues sí. La Incresa és les millors tapes de Molins. És veritat. Vale. Sí I o per, no? I per últim... De xinos de puta mare. Per últim no, tinc dos, perquè com el Xavi se m'ha menjat el temps, Sí, perdó, Víctor. tinc Va, el propòsit de Sant Climent del Llobregat. Vale? Hem dit que el Papiol... Aquí és l'Aitana, em sembla. Hem dit que el Papiol es proposa ser més visible. Sí. Però després d'estar Sant Climent. On polles està Sant Climent? Què cony és Sant Climent? Jo no Sant el sé Climent del ubicar. Llobregat. Això on està? O sigui, Cert. què és això? No està. Com voleu que sàpiga els Aquí propòsits fem d'any? pinya. Sí. És veritat. Què va? Com voleu que sàpiga els propòsits d'any nou d'un poble que ningú coneix i que només se sent orgullós perquè l'únic que té és l'Aitana? És veritat. No, és que l'Aitana, et diré més, l'Aitana és un projecte que té Sant Climent de vamos a lanzar a esta chica a Operació Triunfo, si us plau, perquè volem que se'ns vegi en el mapa. Sí. Hòstia, seria bé. Bueno, i la Rosalia. No, però... Això són Esteve Sarrovires. Exacte. Però Sant Climent jo crec que és Que un van poble fer el que no mateix, existeix. vull dir. No existeix. Sant Climent. No existeix. Jo no el sé ubicar. Tu busques Sant Climent, sortirà informació, tal, però no hi ha una carretera que et porti. No hi ha... No pots anar. A la Viquipèdia? Sí, hi ha una entrada que et parla I d'això. l'alcalde, Però algú serà l'alcalde. és com si parlés de Gotham. Vale. Exacte. No És la ciutat inventada. Clar. Jo vaig Pobles conèixer ficticis. algú de Sant Climent i vaig dir, buf, això està al Pirineu, No, loco. això, no, mira. Sant Climent del Llobregat, tio. No. Què dius? Sí, quan coneixes algú de Sant Climent, et diu, jo soc de Sant Climent, segurament aquest tio és un reinsertat vale, de la presó que es posa de nom al seu DNI a aquest poble perquè no pot estar en un cens d'un poble normal. Sí. I ha d'anar a un poble inventat, Sant Climent del Llobregat. Exacte. Ell no sap on viu. Sí. Però si dorm a Cambrians. L'ambient és com el San Francisco del Llobregat. Saps que a San Francisco porten tots els vagabundos? Exacte. El sense sostre? Sí. Bueno, però saps per què passa això? Bueno, és igual. Bueno, perquè reben alguna pasta. No, perquè hi ha bon aquí clima. volem- Hi ha bon clima. Sí. No, tio. Sí. A tot l'oest, sí. No, els hi però també els hi donen... sí, les condicions són favorables, però allà el sistema sanitari no és com aquí i no es poden permetre segons quines ajudes i tractaments a gent que té esquizofrènies i addiccions i coses d'aquestes, i els és més fàcil viure al carrer, a més d'aquestes ajudes, a uns estats amb un clima més temperat, que no pas amb climes més agressius a l'interior o al nord. És el Sant Climent d'allà. San Francisco és... Perdó, Sant Climent és el San Francisco de Llobregat. De fet, és la traducció. San Francisco, Sant Climent. Sant Climent. Sant Sisquet, Sant Climent... Climent. Voleu saber l'últim de tots? Sí, tira'l. El propòsit d'any nou de Cornellà del Llobregat és seguir sent l'estació de Renfe amb més atracaments per dia. L'estació de Renfe de Cornellà no disposa de calaix d'objectes perduts. Per què? Perquè no hi ha objectes perduts. Clar que no. Perquè... Eren objectes robats. ¿Esto de quién es? ¿No es de nadie? Pues es mío, loco, ya está, ¿vale? També es proposa seguir canviant de puesto les botigues de l'Esplau, ¿vale? Vale. El centre comercial preferit dels xolos de Sarri. Les canvien. Les canvien de puesto. Per què? Perquè has de donar tota la puta volta al centre comercial, ¿vale? Per anar al Muy Mucho, només per ensumar l'olor a palote que fa la botiga, És veritat. i mirar tasses Espelma. i batamantes. Pel final, què? No comprar res. Ui. Sí. El muy mucho. Aquest és el propòsit de Cornellà. El muy mucho, Que jo una mica de muy mucho ho consumeixo, Bueno. Sí o no? Una miqueta. Sí, un detallet, un algo. Sí. Bueno. Però un moment, coses olor bé. a palote la botiga, tot. Fa olor de... Palote, què vol dir palote? Fa olor. Olor a espelma, no? No. Fa olor a palote. Però palote la què xutxe és? palote, la xutxe palote. La xutxa, Ah, no, home, no, sí. En quin palote estaves pensant tu, Trapella, eh? Hòstia. Bueno, estava esbrinant a veure què em Tio, volia dir. l'altre dia vaig estar a l'Esplau per fer... Vaig anar de shopping i... O sigui, Per què? Si ho compren tot els Reis Mags i el Pare jo vaig anar Noel. de shopping... No compren, fan màgia. Què dius? Tio, No, sí que jo el todo sé de compren. primera mano, eh? Ho compren. a veure, un moment, Ja que vaig anar de t'ha compres molat, perquè el sí. 4. O sigui, perquè sí. Vale, a comprar. Va, I vaig flipar fort, perquè si ja de per si allò és la selva, ara és la llei del más xolo. És la rehòstia. Correcte. Vull dir, Estic amb el Borja. tu vas a pujar ara per les escales mecàniques aquelles que pugen al pis de dalt? ¿Dónde Sí. vas tu? O baixes? Les escales ja ho fan, això, Que pugen o baixen. O baixen. Sí. Doncs quan les vas a agafar, Sí. potser et ve un xolo, se't fica davant i tu no li pots dir res. ¿Dónde vas tu? Ojo, ¿Dónde vas? Hi ha la llei de... ¿Tienes prisa? No, és que no ni et parla. Com el safari. Què va? Hi ha els Big Five, no? Sí. No? El lleó,
A l'hipopòtam... Clar, que són els Aquest és el grup Big del Five. Michael, aquest era el grup del Michael el- Jackson, no? El Big Five? El Big sí. També. No, tio, No, però saps el que vull dir o no? El Big Sí. Five, el safari, són les espècies més dominants. El lleó és el rei, ja el vaig anar a veure. pues això. Sí. Pues allà a l'Esplau hi ha... Igual, hi ha el Big Five. Vale. I te'ls vas trobant... Això és com a Pokémon, he jugat a Pokémon. Saps que vas caminant per allà i de tant en tant... Tiro-ni-ni-ni! I et surt un... T'has encontrado un cadàver por aquí. Cholo Salvaje apareció. Ara! Exacte. Tipo navaja. Aleshores, depèn del nivell... Depèn del nivell de xolo, vale? Tu t'hi pots enfrontar o no. Vale. Tu pots fugir No, o no, t'hi pots clar, enfrontar. és que hi ha xolos que no hi ha nous, Clar, per exemple, xaval petit amb patinet, no sé què, són 3, m'hi puc enfrontar. No passa res. Recordem que són de Baix Llobregat. Recordem també de que no es poden insultar els nens. Et ve un d'aquests que té 12 anys i et diu tros de merda. No parles. Qui t'ha dit tros de merda? I tant, que ho diuen. O sigui, però si no, aquest xaval no sap ni què vol dir tros. Però tu li tornaries i tant. Que no parles amb ell, que si et diu... Mira, si hi Tros hagués de el merda, miracle... li dius, tapo. Si hi hagués el miracle que et diu tros de merda, Sí. sí, primer que l'aplaudiria i després... Sí. Bueno, és igual. Li donaria El patinet cau al pis de baix. Veus que tu també tens, com jo, pensaments impulsius, una mica orientats Una miqueta de xulisme. políticament parlant. Però és l'edat, és el que deies tu abans. Això també pot Et fas gran i t'atreveixes més a increpar. Bueno, t'atreveixes, no, va com va, tio. Però la gràcia de Penses l'Esclau- en aquestes la gràcia de coses i- l'Esclau és que tant el públic, com Sí. la gent que treballa allà atenent-te, Sí. s'entenen? Tots són de... tots són de... aquí té Sí. d'anar, eh? No. Hi ha una Depèn de la miqueta de tot. botiga. Depèn de la botiga. No, ja busquen aquest perfil, home. Però si Hi ha una mica de tot. Ja. És veritat que tot té una essència, no? Té un... Som a casa, no? Som aquí. home. Som aquí. Aviam. Però No hi ha ningú alguna- treballant de GURB o Ja. de Sant Home, Hipòlit. no vindran a treballar, Per tant, d'on venen? D'on venen? Aquí vinc jo. D'on venen aquesta gent a treballar? de l'àrea metropolitana de Barcelona. Vale, i per tant, la majoria què? Doncs quilleja. I no passa res. No passa res. Si estem orgullosos d'això, Sí. no passa res. Quilleja. Si jo estic d'acord, eh? És que és M'ha així. agradat. No passa res. No. Que si el señor nos puso por países, por algo será. Tio. No, Bueno, penya, ens estem allargant. Has acabat ja? He acabat, ja. He Sí, acabat hem de rematar això. S'entendrà malament tot el programa, vale? Aquí ens pintaran de tot. No passa però, res. escolta'm, ja ens coneixeran millor. Sí. I si no ens accepten, doncs ens podeu insultar. Tio, però que no passa... Vull dir, aquí volem... O sigui, abraça un quillo. Demà. Te'n trobes Demà. avui i l'abraces. Vinga. Sí. Demà cap d'any. Jo crec que faran... Saps aquell anunci? Bueno, si és mala gent, no. Aquell anunci... Si és bona gent, sí. De què era? Que sortia un nen negret... Hòstia, negret. Un nen negre. I li posaven com una cinta i deia, mira, ves, este niño sufre down donativo. Sí. Hem de fer el mateix, però amb un quillo, tio. A veure... Hem de fer... Sí. Però què vols fer? Jardins. Apadrina un quillo, tio. Hem d'apadrinar un quillo. A I veure, el reconduir la seva vida. Abraça un quillo. Portar-lo a la ESO. Que se la passi. Però el Quillo potser no vol, eh? El Quillo dirà, escolta, no sap estic el que bé ja. és. No sap el que és. Però això no ho feia Hermano Mayor, ja? Però nosaltres ho fem des d'un punt de vista Sí. local, saps? Hermano Mayor ho feia. Hermano Mayor, cuidado, eh? Bueno, però jo estava una miqueta preparat, col·lega? Vull dir... Bueno, cuidado, eh? L'hermano mayor... Hi havia cada perla, ve tio. algun subnormal d'aquests, algun perla d'aquests, Sí. fent així, Sí. i si tu ets l'hermano mayor de veritat, li cardes una hòstia, nen, i jo no he vist això fer-ho. Home, clar, aquell a la senyor tele mai, no es pot fer. Vale. Tu te'n recordes quan venies de casa a sopar? I ficàvem les Te'n highlights. recordes o no? Els millors hermanos mayores. Rebentant portes. És que era, no, aquell jo programa era lo... Jo patia pels pares Però jo d'aquesta estava tot criatura. muntat. Estava muntat. Ho sent, Jo crec em sap que no, greu. eh? Jo crec que no, Borja. Sí, Una mica sí, una mica sí. Estava muntat, Però- estava muntat. A veure, el Quillo veia una càmera i el Quillo s'encigala. I ja està. Sí, home. I sap que no hi ha conseqüències, sap que el tio grandote aquest no li fotrà un meco, que et diré una altra cosa. Com es diu? Pedro, no? El Pedro Sí, aquest jo li fot un a meco. a Li fot un waterpolo. meco a un Quillo. Li arrenca el cap, eh? No, sí. Home, per això no es picaven tant, perquè el tio tenia una clar que esquena es com pica, la porta però si d'ample. sabia que no es podia tornar. Ara, Clar, clar. tu sí que t'hi pots tornar? Fem un hermano mayor aquí? Tu vols, tu vols pagar? No, jo vull abraçar un Quillo. Comencem el 2025 bé. Pedro García Aguado. Aguado, jugador de waterpolo. Sí. Masters Els of Naming, pares- Els pares ja ho sabien. Abans d'engendrar-lo, el pare o la mare va buscar, escolta, et vull a tu, bueno, no, serà el pare, no, perquè és el segon cognom,
vull un aguado. Llavors el pare va buscar a totes les discoteques, volia un aguado i per engendrar un jugador de waterpolo. M'heu seguit? Perfecte, Xavi. El I fins programa- aquí... Exacte. Mira que volíem acabar aquí dalt, Bueno, penya, mira, ja acabem. Senyors, Escolta, Bueno, tu. per ser Passa't el un plat. primer de l'any, sí, prou bé. sí, despedim. Ho despedim i ho deixem per tot l'alto. Ens veiem al proper programa. Penya. Apa. Adéu.